per fer-li més fàcil la tasca a les entitats del sector públic institucional. Al final havíem pensat que està la llei, doncs que tinguin un instrument on puguin trobar de manera fàcil quin és el recorregut que han de fer per poder complir la llei. En aquesta guia podran trobar formularis, podran trobar també fitxes, que a més aquestes fitxes es podran, diguéssim, anar renovant en funció de com canvien els continguts. Per tant, d'aquesta manera, al final el que veiem és una eina molt orientada a la seva pràctica i per donar contingut a la llei. A més, estàvem pensant en no només veure la part de transparència, sinó també donar un pas més enllà en la part de dret a l'accés a la informació i tota la part també de bon govern. És cert que la guia està molt orientada a la publicitat activa, però donem aquest pas, diguéssim, podran trobar més instruments que no només per donar a conèixer o per donar compliment a aquesta publicitat activa. Per exemple, no només a nivell normatiu, sinó també a nivell funcional, a nivell tecnològic, o sigui, tots aquests instruments el tindran al seu abast.